La idea seria intentar evitar que et vegin i si et veuen, estar-te quiet per no semblar-los una amenaça. Llavors, en quan submergeixen el cap és quan hauries d'apropar-t'hi i pescar-les, és quan pitjor et veuen. Aquesta tortuga és un mascle originari dels Estats Units. Ho diuen els seus colors, ja que a diferència de les espècies autòctones, que són majoritàriament marrons, les tortugues americanes tenen colors grocs i vermells. Aquestes tortugues bàsicament són les típiques tortugues de Florida que venen a les botigues així petitones i que són molt maques, que tenen colors vius i això, però no són autòctones. Són típiques d'Amèrica i són molt agressives comparades amb les que tenim aquí, llavors arrasen, literalment arrasen amb tot el que seria amfibis, petits rèptils, peixos, tot el que seria l'ecosistema el trasbalsen completament. Per posar un exemple, l'any passat aquí hi havia moltíssimes granotes i ara aquest any no se'n sent cap. Per això el Parc de Collserola i el Centre de Recuperació d'Amfibis i Rèptils de Catalunya han engegat una campanya de 3 anys que pretén treure les tortugues del pantà de Vallvidrera i controlar aquesta invasió biològica. Gairebé sempre els animals arriben al pantà perquè la gent els abandona. Les venen i les deixen anar en un lloc que ells creuen que serà per elles un bon espai. Sí que és un bon espai per elles, però per la resta de l'ecosistema és fatal. I qualsevol cosa que puguin menjar-s'ho, s'ho mengen. Llavors, per pesar-les, es pesen del revés. Les tortugues que es treuen de l'aigua es pesen, es mesuren i es porten al CRARC, on viuren en companyia la resta de la seva vida.